No et diré anem ací, no et diré anem allà. Només et diré anem. Quan ja siga arribada l'hora, jo t'he de dir això només, anem. I jo sé que aleshores te'n vindràs. Jo clouré dins de la meva mà la teua, em miraràs, apenes jo em riuré. Estaràs nerviosa i miraràs el sol i de sobte després em miraràs també i també te'n riuràs. I així, vull dir rient-nos, i amb la teua mà closa dins la meua anirem i no deixarem de riure i deixarem darrere quasi totes les coses: poble, casa, carrer, pares, amics, parents. I no les deixarem, no les recordarem. De sobte tot això deixarà d'existir, o mai no haurà existit, com nosaltres. Nosaltres tampoc no érem abans, serem només de sobte. Un incís. Em recorde irremeiablement d'Adam i Eva, sorgint del paradís tots nus, amb el cap abatut sobre el pit. Te'n recordes?